Diu la cançó tant si som nins, nenes, xiquetes, minyons, boixos, dones, noies o alots, som persones iguals. Somiem un món on homes i dones ens respectem i tinguem les mateixes oportunitats davant la societat. També, persones amb capacitats diferents, ètnies, edats, cultures, identitats i gèneres. Per això, la millor manera d'aconseguir-ho és amb la música. Així doncs, ara us cantarem aquesta bonica cançó que es diu Persones Iguals. Per acabar, a la web de l'escola podeu llegir el conte La petita ciutat de la igualtat, de Gibert d'Arzer, relacionat amb el tema. A més, podreu veure el vídeo de la representació que tot seguit farem. Esperem que us agradi. També
Música